Benvingudes i benvinguts a un nou episodi del blog. Queda't amb mi en els pròxims minuts i descobriràs tota l'actualitat de l'esport base a la ciutat de Barcelona. Tenim un munt de disciplines, bàsquet, futbol, multisport... Queda't i descobreix-ho! El passat dissabte es va donar el tret de sortida al circuit Barcelona Orientació. La primera cursa d'orientació de la temporada es va celebrar al Parc de Can Zam, a Santa Coloma de Gramenet. Fites ben amagades, un nou circuit, un nou espai i moltes, moltes ganes de passar-ho bé en família. El passat diumenge, Santa Coloma de Gramenet va despertar amb un seguit de fites amagades. El Parc de Can Zam es va convertir en un circuit d'orientació, o millor encara, en la primera cursa del circuit Barcelona Orientació del curs. Una prova adaptada a corredors i corredores de diferents nivells i edats que havien de trobar totes les fites indicades al mapa que portaven a la mà i marcar cadascuna amb el seu esport ID. Dit així, la prova sembla fàcil, però la veritat és que no ho és pas. L'esportista ha de fixar-se bé en els llocs on passa i, el més important, ha de córrer el circuit en el menor temps possible. Ha de completar-lo amb l'atenció posada en el temps. A més, aquesta primera cursa d'orientació del curs va comptar amb una novetat. Mira, avui estem organitzant una petita microsprint perquè al final de tota la cursa, just abans de fer l'arribada i la meta, doncs puguin fer un traçat laberíntic als tots els participants, des dels més petits, dels prebenjamins, fins als més grans, els sèniors i els veterans. Això ja és una modalitat que ja la vam fer fa uns anys en el parc de l'Espanya Industrial i avui ho hem tornat a recuperar perquè el parc potser se'ns feia una mica petit i vam dir, doncs mira, aquí aquest tram pot ser una miqueta més emocionant. Clar, el problema ha estat la pluja, que hi havia zones amb fang, però per lo general molt bé. M'ho he passat molt bé, la veritat. M'han agradat molt i m'ho van proposar a l'escola, que és l'escola Oramar, i corro amb ella. I el professor m'ho va proposar i jo vaig dir, bueno, doncs per què no vaig provar-ho? Em va agradar perquè era una cosa diferent i doncs he seguit i no m'he pensat en donar-ho. La pròxima jornada d'orientació del curs serà Esplugues diumenge 18 de gener. Una nova cursa per tornar a desafiar el temps. Una de les moltes activitats que hem portat a terme aquest cap de setmana ha estat la trobada multisport. Centenars de nens i nenes han pogut tastar diferents disciplines de la mà d'experts en la matèria, com kickball, goalball, trampolí, gimnàstica rítmica, hockey, bàsquet i fins i tot una cursa d'orientació en família. Parlar de trobades multiesportives a la Mar Bella és parlar de qualitat, és parlar de formació. El passat diumenge la pista del pavelló es va dividir en un seguit de zones i els participants, dividits en petits grups, van tastar diferents activitats de forma rotativa. A cada activitat, un tècnic o tècnica especialitzats que espera el pròxim grup amb un seguit de jocs preparats. D'aquesta manera, el CEP, amb el suport de Lexia Sport Fiate, proposa un diumenge diferent. En lloc de passar el dia a casa, nens i nenes gaudeixen d'un matí ple d'esports al pavelló de la Mar Bella. La jornada d'avui acull al voltant d'un centenar de participants de primària que han vingut acompanyats pels seus familiars. Una jornada plena de diversió i plena d'aprenentatge, ja que estan practicant un ampli ventall d'activitats. I recordeu, la pròxima jornada de multisport d'aquest curs és diumenge 2 de febrer de 2020. Tornarà a celebrar-se aquí, al CEM La Mar Bella, i tornarà a comptar amb un ampli ventall d'activitats. És una activitat dirigida per als més petits de la casa, destinada a la promoció del futbol i del bàsquet. Abans rebia el nom de menuts i menudets, però ara rep el nom d'escoles esportives. Aquest dissabte, la Mar Bella acollirà la primera trobada. Thank you.
Avui coneixerem a Ivone Layana, una esportista amb una àmplia trajectòria. Deixeu-me, sisplau, que llegeixi, ja que no em vull deixar res sobre el seu currículum. Ivone Layana és medallista en els campionats del món i els campionats europeus en la disciplina de taekwondo. Actualment, Layana és membre del Comitè Olímpic Espanyol en la Comissió de Comunicació, Xarxes Socials i TICS. A més, en primera persona l'ha entrevistat, ja que és directora de comunicació i màrqueting de la Fundació Barcelona Olímpica. O sea, el espíritu olímpico es muy amplio, es sobre todo una transmisión de valores, que puede ser desde el fair play, la amistad, la colaboración, pero el espíritu cada persona o cada deportista lo entiende de una forma. Yo quería competir, quería llegar a unos Juegos Olímpicos, a unos Mundiales, y todo ese sacrificio que tú vas haciendo para llegar, que a veces ganas, a veces pierdes, esos retos, para mí era lo que era el espíritu como deportista. Hasta los 13 años el taekwondo era un hobby, y a los 13 también, porque cuando empiezas a competir era divertido, ibas con tus amigos, salías fuera de casa, siempre con amigos, con un entrenador, como tú sola te sentías mayor. Yo estuve 10 años en el equipo nacional de taekwondo, he participado en mundiales, en europeos, y esa experiencia es muy gratificante. He viajado con 28 años, prácticamente me había recorrido todo el mundo. Y eso es lo que te ofrece el deporte, esos valores, con amigos, competir, ir con una vida saludable, es lo que desde aquí, desde el museo, intentamos transmitir. Por ejemplo, a día de hoy tenemos un taller que se llama Sense Limits, que intentamos poner en la piel del otro, en la piel de gente con una discapacidad, esa función, o sea, ese poder hacer. Yo he tenido la suerte que vengo de un gimnasio, de un deporte que en teoría podría considerarse más de chicos que de chicas, por decirlo de alguna forma, y a mí en ningún momento he notado esa diferencia, pero por una sencilla razón. Yo entrenaba como el que más y mi entrenador en todo momento iba con un objetivo claro, que era el resultado, la obtención de resultados. Y por otro lado, otra de las cosas que me ha enseñado bastante el deporte es que tú puedes fallar, que puedes mejorar, que puedes levantarte. Compartir momentos con tu hijo o yendo a un partido de baloncesto o viendo cómo tu hija va a una carrera, esos son fundamentales. Pero aparte, creo que más allá de la vida saludable, el deporte genera una serie de hábitos y unas costumbres que más allá de poder llegar a la alta competición, son buenos para la vida. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem Llet Nostre des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa. I perquè és nostra. Doncs a casa triem Llet Nostre. Tu, perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem Llet Nostre. A casa nostra, Llet Nostre. Avui ens apropem a la Boqueria per saber més sobre nutrició. Amb l'ajuda de Distribucions Avinova coneixerem les propietats de la carn d'aviram. Doncs també hi ha aquest producte a l'aire lliure, que és el que dona aquesta saludabilitat, la diferència d'una carn amb una altra. També són carns amb una consistència, tenen una edat, tenen una textura, però sobretot el que tenim és que és tendre, però que té un sabor i té un cos de producte que el paladar, doncs, la gent disfruta. I el pollastre sí que pot ser tendre, però és que tendre ho és tots dos. El que passa és que aquell sabor o insabor que l'adquireixes si tu salpebres o li dones un valor afegit, perquè és neutre, el pollastre és neutre, com el bacallà o la patata, no? Li has de donar un afegit. En canvi, quan ells proven aquesta textura, no en volen d'altra. O sigui, el problema és que és al revés. Tu li has de donar aquell pollastre i quan diuen aquesta textura, aquest cos, aquest sabor que descobreixen al paladar, no sé, amb un nano li dones un pernil d'això i diu, no, jo vull el bo. Però el desplaçament d'una cuixa la podem obrir i fer pràcticament a la planxa com si fes una hamburguesa. O sigui que no hi ha cap
cap privacitat o cap condicionament amb les aus aire lliure. Són tendres com les altres. Una cosa, s'ha de salpebrar de bon dematí. O sigui, no podem salpebrar com un bistec i menjar-lo, o la sal inclús després, en el cas d'un bistec. El pollastre l'has de salpebrar unes hores abans o el dia abans. I realment saludable. I tu pots menjar pollastre diàriament, cosa que no t'ho faràs ni amb tocino ni amb carn. Té tot el ferro, el magnesi, tot el... Si és de pollastre, aire lliure. Perquè l'animal que està a l'aire lliure hi fa la seva dieta. No menja pinso. Ell té aquell bri, aquella herbeta, aquell cargolí, aquest cuc, és la seva carta. Ell fa la seva dieta. Clar, té tots els components necessaris. I ara li donem el sal i pebre perquè tu arribis a casa i ja el tinguis. El fem al dematí i tu, clar, si tu en aquell moment... hi ha carns que absorbeixen, però la carn d'au té un cos, té una textura, que infiltrar el sabor tarda una estona. Per tant, sempre us recomano que el salpebreu. Un magret són 8 minuts de la banda de la pell i 4 de fora. Aquí potser són 6 i 4. Però no, tu fas això que la pell comenci a estar torrada, llavors selles 3 o 4 minuts i a taula. La nostra història està estretament relacionada amb el mar Mediterrani. De fet, a través d'ell s'ha perfilat la personalitat de la ciutat al llarg de centenars d'anys. Avui et recomanem que t'apropis al Museu Marítim, que està ubicat a l'edifici de les Drassanes, que, per cert, és un edifici referent en l'arquitectura gòtica de la ciutat. I ara, l'agenda del Consell. Aquí el programa d'aquesta setmana. Tornarem el pròxim divendres a partir de la 1. Mentrestant, nens, nenes, famílies, pares, mares, gaudiu de l'esport. Seguiu-nos a totes les nostres xarxes socials i a l'APP del Consell. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima.